Així és com acaben totes les històries de Box Hunters. Algú troba una caixa i s'emporta un premi. Arribar fins aquí, però, no és així de fàcil. Cal saber resoldre tots els enigmes que durant la setmana els organitzadors van penjant a la web. Aquesta és l'única manera de descobrir on hi ha amagada la caixa, una idea de joc que els ve de lluny. La idea és de quan era molt petit. El meu pare a vegades ens portava, quan portava un regal, un joguet, i solia fer un previ joc, un joc en què l'amagava. Gràcies a aquest joc que em feia el meu pare i la meva afició al joc de taula i una miqueta la curiositat per esbrinar misteris i tot això, doncs ha fet una mica, ha perfilat una miqueta la idea de Box Hunters. Ara és ell un dels que pensa els misteris, amaga la caixa i crea les pistes pels participants. Sempre tenen a veure amb la història de la ciutat perquè els concursants, a banda de guanyar un premi, també en descobreixin racons poc coneguts. Box Hunters té alguna cosa a veure amb la moda de les georecerques, jocs de pistes a través de coordenades de GPS. Aquí, però, les pistes no són numèriques, sinó sempre referències històriques i culturals de la ciutat. És un mix una mica de tot, no? Realment el geocaching sí que té aquest concepte també d'explorador, d'anar a buscar un lloc, però no hi ha tant el concepte de potser de competició o de misteri darrere, no? Llavors aquest mix d'elements, o sigui, la part tecnològica online, no? I la part offline de tota la vida, no? D'explorador, d'anar a buscar tresors i tal, doncs era molt interessant. I això, la veritat és que no ho vam trobar a cap iniciativa. No només es tracta de saber la resposta de les pistes i enllaçar-les totes per trobar el lloc on han amagat la caixa. També, i el més important, cal ser ràpid, molt ràpid, i arribar al primer, perquè només hi ha un premi. Jo volia anar-hi molt ràpid, però estàvem fent uns encàrrecs per Barcelona i vam anar una mica més tard del que pensava, però igualment vaig ser la primera en arribar i just quan vaig arribar va arribar una altra noia, però clar, jo ja havia trobat la caixa. L'equip de Box Hunters per ara és petit i només funciona a Barcelona, però tenen ganes de créixer i obrir-se a noves ciutats. A més, ja estan preparant una nova versió del joc pensat per fer-lo dins d'un establiment, un museu, un bar o la seu d'una empresa. No es tractarà de descobrir on està amagada la caixa, sinó que el que hauran d'endevinar pista a pista és quin és el codi de seguretat que l'obren.